I ara em toca fer la glossa de la menció especial Mitjans de Comunicació del Premi Solidaritat d'enguany i no voldré estendre'm, però sí apuntar les raons per les quals des de l'Institut de Drets Humans hem valorat crític com a mereixedors d'aquest guardó. Lligant amb el premi de l'any passat, en Joan Roura, i el de fa 2 anys, la Magda Bandera, hem volgut posar en valor la tasca periodística feta amb valentia, amb independència i amb criteri. Aquestes són qualitats que es pressuposen a tot el món periodístic en el nostre país i arreu. Però el periodisme es pot exercir des de molts posicionaments, en el fons. On ens col·loquem quan ens mirem l'actualitat? Al davant, al costat, al darrere, al davant d'on? Dels fets, del poder, dels que ens surten més ben parats o més mal parats de qualsevol fet noticiós. En definitiva, on situem els drets humans quan tractem qualsevol esdeveniment o conflicte? La mirada és clau i no totes les mirades són iguals. I sobre aquesta qüestió concreta, aquest digital de periodisme reposat de nom crític, ens fa una declaració d'intencions ja només amb el nom triat per la capçalera. Crític, o sigui, incisiu, analític, aprofundit, molest amb els poders. Aquests són els adjectius que els atribueixo jo personalment, però ells al seu web en descriuen alguns altres que em serveixen també, obro crometes. Creiem, diuen, en el periodisme incòmode, el que aborda els temes en profunditat, context i dades, contrastant les fonts i sense caure en el pamflet. Diuen moltes més coses, però ja deixaré el Sergi, el Roger o qui sigui que parli i que se n'extendeixin. El Roger Palà i el Sergi Picazo són 2 periodistes formats a la Universitat Autònoma de Barcelona que abans de fundar Crític van estar coordinant durant uns anys una eina que d'una manera crua feia de termòmetre de l'estat del periodisme del nostre país. Se'n deia l'Anuari dels Silencis Mediàtics. Què era aquest anuari? Doncs no res més que un compendi d'escàndols, notícies, dades, fets que havien passat al llarg d'un any i que els grans mitjans de comunicació, els media mainstream, no havien donat o havien donat poc. En tot cas, notícies que havien quedat amagades, les notícies silenciades de l'any, vaja. Escàndols amagats malgrat ser d'interès públic. Allò que ni tan sols els grans mitjans no volien donar. Perquè ja se sap, els grans mitjans, públics i privats, viuen sobretot també de la publicitat privada i de les subvencions públiques. I com sabem bé els catalans, qui paga mana, i això ho sabem bé, i per fer periodisme independent doncs s'ha de ser al màxim d'independent econòmicament també. Perquè si un dia has de denunciar o criticar algunes de les teves fonts de finançament per mala praxi, corrupció o desviació o pel que sigui, sempre et pot retirar l'ajuda. En fi, d'aquesta voluntat d'aixecar polsegueres necessàries i d'aquesta experiència professional basada en la investigació rigorosa, en Sergi i en Roger van pensar que en l'espai mediàtic català hi faltava un mitjà que fes allò que ells recollien a l'anuari, però no només un cop a l'any, sinó cada dia. Crec que també es van adonar que al nostre petit país l'anuari es quedava curt davant la quantitat de fets noticiosos, escandalosos, corruptes o qüestionables que passaven any rere any. Així va néixer Crític, un mitjà que es permet el luxe de viure de poquíssimes subvencions, que viu bàsicament de les subscripcions i que té 2 principals qualitats. No és dogmàtic, que vol dir que encabeix veus dispars i fins i tot ideològicament contràries a les seves pàgines digitals, i això té un mèrit enorme, també per l'oxigen que han donat al ciutadà lector aquests anys d'existència. I té una altra qualitat que és complexa d'explicar, i és que Crític no és essencialista. Què vol dir això? Doncs que la mirada periodística preval per sobre de tot, cosa que al seu torn vol dir que, tot i tenir un especial enfoc cap als col·lectius oprimits, no per ser oprimit, es té automàticament la raó. En tot cas, els valorem sobretot que treballin per tenir a Catalunya una societat madura i coneixedora dels seus drets. Obro crometes i tanco. Creiem, diuen ells, en el seu Qui som, en la seva web, creiem que un millor periodisme vol dir una millor ciutadania, més ben informada i més lliure a l'hora de prendre decisions. Moltes felicitats. Per lliurar la menció especial Mitjans de Comunicació del Premi Solidaritat 2021 demanem la presència a l'escenari de la Montse Tafalla, presidenta de l'Institut de Drets Humans de Catalunya, i de la molt honorable Laura Borràs i Castanyer.
I per part de Crític recolliran el periodista Sergi Picazo, director de la redacció, i la Laia Soldevila, que és coordinadora de projectes. Bueno, gràcies. Gràcies al jurat del Premi, gràcies a l'Institut de Drets Humans de Catalunya, evidentment, i felicitats a la Fundació Espigoladors, que és un projecte impressionant de defensa de l'alimentació i, per tant, d'un dret fonamental. I obro parèntesis, gràcies a Isabel perquè ha fet el discurs que havíem de fer nosaltres, però ja podríem firmar-lo, s'ha passat una mica, però sempre està bé que t'elogin de tant en tant. Som la Laia Soldevila i el Sergi Picazo, recollim el Premi Pro en representació de l'equip de la cooperativa de Crític, que estan tots allà en tercera o quarta fila, i en part, també rebem el premi de part dels gairebé 2.000 lectors i subscriptors i socis que fan possible fer periodisme crític sense dependre del poder, almenys dependre en poc, el menys possible. Per a un projecte tan jove com el nostre, i humil, en realitat, rebre aquest premi per nosaltres és un premi importantíssim. La veritat, bàsicament perquè és un premi de defensa dels drets humans i si nosaltres volíem fer alguna cosa quan ens pregunten per què fem periodisme, doncs el fem en realitat per la defensa dels drets humans, per defensar els drets socials, els drets de les persones de baix, dels que no són ningú, dels que pateixen les injustícies en carn pròpia, dels que no tenen res i que normalment no tenen altaveus, com deia la Isabel, o no sempre tenen altaveus en els grans mitjans de comunicació. Per tant, superespecial aquest premi. I, de fet, nosaltres creiem que el periodisme ha d'oferir a la ciutadania aquella informació per ser crítics amb els poders, crític sobretot amb el poder econòmic, amb el poder polític, amb el poder judicial, no crític amb els febles, perquè ens sembla que a vegades això és el més fàcil de fer. I ho fem des de Catalunya, des d'aquí, perquè malgrat que alguns senyors diputats i diputades del Parlament no els agradi, doncs a Crític ens interessa i ens agrada fiscalitzar el poder polític i econòmic català i denunciar els seus abusos contra els drets humans i contra els drets socials i els drets culturals. Per això hem publicat els últims anys informacions que tenen intenció, i no de ser equidistants en la defensa dels drets humans, sinó denunciar el que els pretenen inocular. Per exemple, aquests són alguns dels titulars que hem publicat només l'últim any, perquè veieu què és el que fem. Som-hi. 9 empreses denunciades per vulnerar drets humans acumulen el 20% dels contractes públics de la Generalitat, de les Diputacions i de l'Ajuntament de Barcelona. Per exemple, les dues contractes més grans, FSC i ACS, han estat denunciades recentment per violacions dels drets humans a l'Amèrica Llatina. La Generalitat de Catalunya va augmentar les ajudes a 14 escoles de l'Opus Dei que aposten per l'educació diferenciada, és a dir, que segreguen a l'alumnat per sexe. En 3 anys, des que es va dir que s'eliminarien aquestes ajudes, van cobrar 100 milions d'euros. 16 treballadores de l'empresa pública de l'Ajuntament de Barcelona, Parcs i Jardins, han denunciat i denuncien casos sistemàtics d'humiliacions, de sexualització i d'abusos de poder contra elles. El 42% dels ginecòlegs del sistema públic de salut es nega a practicar avortaments i, en concret, a la demarcació de Lleida era, fins fa poc, l'únic lloc on pràcticament era impossible avortar en un hospital públic. A veure aquesta. Els Mossos d'Esquadra van efectuar 1.077 trets de bales de foam contra els manifestants durant les protestes contra la sentència de l'UO i per la llibertat del raper Pablo Hasél. 10 grans empreses privades acumulen 25.000 pisos de lloguer a Catalunya. L'Incasòl es nega a revelar a Crític el nom d'aquests grans propietaris, que sumen entre ells sols més habitatges que tot el parc de lloguer públic de la Generalitat i de l'Ajuntament de Barcelona. Doncs a Crític seguirem
Seguirem traient aquests titulars i més i millor, segurament, i espero que millor. Seguirem fiscalitzant els poderosos, posant llum i taquígraf sobre el poder i fent el millor periodisme possible, sempre en les condicions que tenim. Creiem que és la nostra humil aportació, potser petita, però per construir una ciutadania més informada o més ben informada i, per tant, creiem una democràcia també més sòlida. I aquest premi ens encoratja a seguir, o sigui que gràcies. I per això, precisament avui, i si ens deixeu una postdata pacifista, creiem que cal fer esment de tot el que està passant a Ucraïna. En temps de guerra, de bombes, de violència, nosaltres creiem que ens toca fer periodisme de pau, i és el que farem. En lloc de corresponsals de guerra, com deia l'estimat Xavier Giró, necessitem corresponsals de pau. I, com deia el Giró en un article recent, potser hi ha coses que des del periodisme podem fer en favor de la pau. És veritat que és tard per evitar la guerra a Ucraïna, però no per fer un periodisme que intenti, com a mínim, reduir-ne la intensitat i l'extensió. Jo afegiria també l'odi. I tampoc no és tard per intentar que s'acabi aquesta guerra, per molt modest que sigui el que fem. I hi ha una cosa que d'entrada el periodisme pot fer, deia el Giró, pot contribuir a la mobilització ciutadana contra la guerra. Per això és tan important el de la mani d'aquest dimecres. I, en definitiva, alguns encara es pregunten per què fem periodisme nosaltres de ser crític i, parafrasejant una mica les paraules del cantautor Feliu Ventura, alguns diran que fem periodisme de denúncia, serà perquè ells fan periodisme de renúncia. Moltes gràcies i llarga vida, espigoladors.